Bon dia, benvinguts a esta primera sessió de l'any 2026, perquè hem tingut un paronet ahir que no hem pogut fer les classes, però bé, ja estem en la unitat número 3. Volem acabar-la prompte perquè encara no hem pogut fer la primera prova. Vull recordar per a tota la gent que estiga escoltant esta classe que és necessària l'assistència en un 80% o presencialment o en línia. Però simplement mirant els vídeos de les classes i fent els exàmens no es pot aprovar el grup. Us recorde, si algú té algun problema amb això, que ja es comunica a mi i ja ho parlem. Bé, per a este dia teníem l'exercici de la pàgina 12, com a fa tant de temps, potser no ho recordem, la pàgina 12 teníem l'exercici 6 i de la pàgina 13 teníem també un exercici que el 12, perdó, us havia enviat l'àudio i el 13. I a banda teníem uns numerals. Anem a passar així. Estos són els numerals que havíem posat per a l'altre dia. Són els primers que anem a corregir. Els recordeu? Els teniu per allà en la llibreta. Yo Luis creo que no lo he hecho, porque como ya paramos no sé qué ya tal. Molt bé, anem a corregir-los i de pas aprofitem per a repassar. Recordeu que el problema que hi ha els numerals realment són pareguts al castellà, la pronunciació. Hi ha alguns números que no, però realment. Però per a l'escriptura el que hem de tindre clar és el guionet. És el problema que hi ha, posar el guionet. El guionet, on es posen els numerals? Recordeu que es posava entre les desenes i les unitats. És a dir, si parlem de 35, 30 són desenes i 5 són unitats, 35. 54, 54. Ahí va. Clar, per tant, primera regla que hem de tindre clara és que entre les desenes i les unitats. Després també entre les unitats de centena i les centenes. Per exemple, 400. Que tenim 400. 4 i 100. I després, una altra tercera cosa en les desenes que hem de recordar és que en el cas de la vintena eren 2 guionets. És a dir, jo 40, no dic 44, sinó dic 44. Però en el cas de 20, jo dic 21, 22, 23. Per tant, tenim 2 guionets en aquest cas. Mira, per exemple, si hi ha un cas, 25. És 20, guionet i guionet 5. I aquestes són les regles. Això és molt matemàtic, realment. Una vegada que tenim clara el que s'escriu els numerals, ja sense pensar ni saber valencià, pràcticament, saber si un poc de vocabulari els numerals, però que ixen a soles, és una cosa prou mecànica. Mireu, el primer numeral que havíem posat per avui era el 1042. Nosaltres, encara que siga molt llarg el numeral que diguem, això és molt difícil, però realment els numerals, quan es pronuncien tant en castellà com en valencià, després han fet-ho per trans. Primer diguem 1000, ja tenim ahí 1000. ¿Qué pones el punto de 1000, el guión? No. No poses 1000, en el cas de 1000 no hi ha guió. ¿Eso el punto? Clar, entre els milers i les centenes no hi ha guió. En este cas, de totes maneres, les centenes són 0. En el 1042 tenim 1000 i després tenim 42, que és una decena. Una vegada que hem fet el miler, les passem a escriure la decena. És com si escriguem 42. Com s'escriuria 42? Com és una decena, és 40 guionet 2. 40 guionet 2. És a dir, que encara que és 1042, però a l'hora d'escriure, nosaltres fem per una banda el 1000 i per una altra 42. Como si pusiera aquí 2042, sería lo mismo. Claro. O 3000, sería Clar, lo mismo. clar. Per una banda escrivim el 1000 i després escrivim les desenes. Per tant, este 1042, mireu que té 4 xifres, però després realment no és molt complicat d'escriure. Escribir, no. Passem al 3425.
Este pareix que tinga més números i que siga més complicat. Però realment nosaltres hem d'escriure primer 3.000. Tenim ahí. Entre les unitats de milers i els milers, ahí no hi ha guió. Per tant, 3.000. Després passem al 4. 400. 400. Coses i 400. Ahí sí, que entre les centenes i unitats de centenes sí que hi ha guionet. Per tant, escrivim 3.000 que ja teníem i 400. Què ens queda de número ahí? El 25. L'escrivim com si estigués sol el 25. Recordeu que el tema de la vintena és el que era un poc més complicat perquè són dos guionets. Per la separaria. Entre medio de la I. Clar. Per tant, és 20, guionet, i, guionet, 5. Així que un número tan llarg com 3.425, realment hem d'escriure el 3.000 per una banda, el 400 i el 25. Sí. O sigui, no és tan. Pareix, assusta un poquetet, però no és. Asusta un poquet. Anem a l'altre que assusta encara més, perquè és més alt. Ah, sí. Però és la mateixa dinàmica. Sí. En compte de 3.000 que està dat és 6.000. Hem de seguir 6.000. 400, com en l'altre cas, 400. I així és 50. 50. El 50 no té guionet. Si fora 52, sí que seria 50 guionet 2. Però com és 50, Vale. per tant, Como si fuera 40. 40 o 30 o 20. És a dir, que és un número molt llarg, però en realitat, mira, tenim els milers per una banda, les centenes i les desenes. Anem als altres que són més curtets. 542. Hem estat parlant que sí que les centenes i les unitats de centenes sí que estaven separades per un guionet. Per tant, 500 també. 500, 5, guionet, 100. Fem per una banda 500 i després 42. També hem dit que si fos 51, doncs, era un guionet. Per tant, 42 serà 40, guionet, 2. I anem al 213. És la mateixa dinàmica que l'anterior. Primer les centenes, 2, guionet, 100, i després... ¿Puedo interrumpir? Clar. Es que, a ver, yo te diré, yo con las centenes y las decenas me digo que no me podía anotar ahí centenes. Sí, què és el que... Sí. Para la centena y la... A veure, centenes són les que són centenes. 100, 200, 300, 400, 500. ¿Para qué son las? Sí, mira. Si parlem... anem a posar així desenes, així diferenciem. Desenes serà 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 i 90. Són les que són dos xifres. Mira, t'apunta ahí dos. Ja està. I centenes són les que són tres xifres. Per tant, serà 100, 200, 300, 400... Clar, no, tu pregunta. Clar. Molt bé. Quan parlem de desenes, per exemple, 15 també és una decena. És tot el que n'hi ha de 10 a 20 també. Per a que tingues clar, desenes dos xifres, centenes tres. Molt bé, així és. I milers són 4. 1.100, 1.200, 1.300. Cuando lleva 4. Claro, 4 xifres, 1.000. Sí. O sea, posem així. Gràcies, Lluís. Miler, que és 4, i serà Milenio, que 1.000, sí, 1.000, cuando decimos... 2.000, Claro, eso es 3.000, milenio. sí, Vale. 4.000, pum. Molt bé. Molt bé. Gràcies. És que aquestes coses tan elementals hem de tindre-les clares perquè a vegades fallem en això per no tindre, clar. Per tant, és més important del que pareix. Jo per al pròxim dia us posaré més numerals. Encara que aquest tema ja està passat, però un dels objectius del curs és tenir un poc de vocabulari i els numerals són importants, perquè en qualsevol llengua controlar
Sí, Els números és molt important. yo me he dado cuenta por lo que dius, que el número es importante para el examen, por ejemplo. Sí, sí. Sí, O sea, que en l'examen quasi segur que posarem alguns números. algunos números. Clar, Sí. Saber escriure els números, que ja te dic, una vegada que agafes la dinàmica, és que es fa a soles, clar, perquè tampoc és molt de secret. Sí que és important que hi ha números que no se parecen al castellà que hay que repasarlos. El caso que comenté yo de 16 y 17, de ejemplo, 16 y 17. Ya lo tengo un poco más ¿Sí? claro, porque el Neone Sí. Luis, digo, le di un día, a ver los números que divides la cuenta, y me los puso en números castellà Sí. y valencià. Molt, eh? Porque es Sí. del 1 al 20. Mm. Y claro, lo tengo yo Ahora, en una fulla y lo voy... Els més complicats són Sí. de l'1 al 20, perquè Sí. realment els altres se pareixen ja molt al castellà, 21, 22, 23. Sí. On està el problema? Per exemple, el 8. Sí, el Wii Sí, me agrada a mí. sí. Però vull dir que per la gent que no coneix el valencià, el 8, Sí, ya. o el 7, 7 i 7. Sí, yo antes Tú sí. lo liaba un poco, pero ya lo tengo claro. Ja dic, jo penso que els més complicats són el 16 i el 17, Sí. perquè no saben si 16 és 16 o 17 Sí, i tal. Sí. Però una vegada que superes això, després el vocabulari dels números és fàcil, perquè 1000, 2000, 3000, eso es Mateiso. 14, 15 també. Sí, 14 es con la Z, Molt bé. la Z, Molt y bé. el 15 se dio 15, Molt bé. como si dijéramos Però també amb la Z. también la Z, sí, pero se dio 15, ¿no? ¿O no? Correctament, la Z és sonora, per tant la pronunciació, en esta zona no es fa sonora, però la pronunciació correcta seria 15. 15. Però Sonora, així la gent en esta zona, com no fa les sonores, ya. pronuncia 15. Eso es. Sonora, quería decir, Sí, la S, recordeu que podria ser sorda o sonora. En castellà sempre és sorda, siempre son. en castellà. Però en valencià tenim S i S. Per exemple, casa, casa, però per exemple, passat. Pasar, Pasar. lleva doble S, ¿no? Clar, quan du la doble S es pronuncia com en castellà, passat, Pasar. passat. Però casa, casa. La casa nuestra Sí, es casa clar, és Com? sonora. sonora. En este curs no és important pronunciar correctament les sonores i les sordes, però sí que és important que tingueu idea que la S es pot pronunciar de dues maneres. O sigui, no pronunciar-la sempre bé, però a més que sapigueu que de la mateixa manera que la E, que pot ser oberta o tancada, o la O oberta o tancada, saber també que la S és sonora i sorda. Saber-ho. Saber-ho, no practicar-ho, però saber-ho. I, sobretot, començar a reconèixer si jo faig la sonora, dir, este està fent la sonora. Lluís, la sonora era que la manera de pronunciar, ¿no? Quiere decir sonora. Sí. És el mateix que... O la oberta y tancar, també és la manera de pronunciar. también la manera de pronunciar, que no es que sea abierta y No. tancar. A veure, es diu oberta o tancada perquè la E la pots pronunciar en la boca més... Vale, eso es la tancada. Clar. Vale. O sigui, quan es diu oberta o tancada no és gràficament, sinó fonèticament quan la pronuncies la boca més oberta o la boca més tancada. Per exemple, peu, Peu. peu. Mira, con la S no la fas com en castellà. En peu. Tu sí. Peu. Tu estàs fent-la com en castellà. Sí. I tu fas peu, Peu. però no és peu. És peu. Peu. Esta Obri una miqueta més. Peu. Peu. I, per exemple, la paraula pesar. Pesar una cosa. Pesar. Ahí la es normal. Pesar. I per.
pesar y per. Pesar sí que es normal, digamos, como con el castellano, Sí, pesar, sí. pero no. No. És aberta. Clar. I això sí que és, la gent que parla valencià sí que les fa obertes i tancades, que a vegades ella no és conscient, si no ha estudiat no és conscient que la fa oberta o Sí. tancada, però la fa disseminada. Ya. Sí, porque hay mucha gente que diu que parla molt bé el valencià, però no sap escriure. Això passa. Sí, Molt bé. Reconduint el tema, estos són els numerals. Anem a continuar repassant. Per tant, tu a casa, sí, a banda sí. de que això ho enviaré, tu a casa continua estudiant el llistat que t'ha passat el teu net. És interessant. Per escriure els números de 1 al 20. Este que hemos pasado, ¿no? No, el que dius que un dia va escriure Marc. Ah, sí, I sí. se continua Sí, tu, con eso, sí. I després jo us posaré 5 numerals més, ja els enviaré jo per escrit, per a que continuem practicant i així corregirem el pròxim dia uns altres numerals. Sí. ¿Quieres que copie también todo esto? Que esté No. la página. No, perquè aquesta pàgina jo te l'enviaré ara per WhatsApp. Tú lo has enviado. L'enviaré. Recordeu que tot el que fem així en classe jo l'envio. Yuri, perdón. Sí. A ver, bueno, luego le pregunté a María porque claro, esto por ejemplo, cuando tú lo mandas en audio, Sí. tú quieres tú querías que pasara simplemente los números. Escribe también esto, a lo mejor, ¿no? No. No. Simplement els El número. Els números. Sí, hasta al principio me costaba un poco más porque digo, si no me da la tengo. Però no passa res. Y luego iba ya parando, me dio María Clar. y ya. En l'àudio podeu tornar, Eix és un exercici pràctic important en una llengua. Per a què necessites tu saber els números? Per a si vas a una tenda saber el numeral i, per exemple, per als números de telèfon. Si tu en anglès, en italià, en la llengua que siga, et diuen un número de telèfon, si no saps els números no pots apuntar-lo. Per tant, això és una cosa pràctica, aquest exercici serà una cosa pràctica per a estudiar els números. Pero quiere decir conforme lo vamos escribiendo aquí. Sí, sí. Pues, bueno, Sí. Molt bé. Tenim ja i era el exercici 6 de la pàgina 12. Fixa't que així jo no he posat totes les solucions perquè l'havia de fer pensant en vosaltres. És a dir, així posarem un verb. Els verbs no se'ls saben de memòria, però jo quan vos pose per a completar algun verb, sempre tenim com se conjuga el verb. O sigui que no cal estudiar la memòria i és mirar així. Si jo, per exemple, dic el verb tindre i jo dic jo tinc. Jo tinc. Los verbos, ¿no? Sí. Si no se'ls saben de memòria, miren el quadre que jo us envio sempre. Que yo lo tiene aquí. Sí, que yo me compré, sí, per això tu tens encara millor. Sí. Jo el tinc aquí. Jo tinc. Jo tinc edat. Ahí es demanen l'edat i cada un havia de posar la seva edat. Per això jo ahí no he posat res. El segon és viure. El tenim allí. Com està parlant de jo, és jo visc. Mireu que visc està ahí. Per tant, heu de mirar el verb que està dalt i completem. Jo visc a, i ahí està la ciutat. Jo tampoc he posat el nom de la ciutat. En este cas, si és Albalà dels Sorells, com és el teu cas, tu diries jo tinc la meva dada que siga i visc a Albalà dels Sorells. Lo escribo en Clar, jo ahí no he posat de la ciutat per això, perquè cada un serà la seva ciutat. Y veis que tengo que hacer lo que es. Sí, este ejercicio. En las libretas. Ara, esta solució vos la passe. Es la pase. Jo tot La fulla. Clar, tot això passa a través del WhatsApp, està tot això. Llavors dic, no és que no estiga tota la solució, és que el que no està és que és una cosa personal, perquè jo l'edat, cada un té una edat i no posa l'edat d'ahir.
la ciutat quasi tots són de vegades sobre Sí, pero però si hi ha algun alumne que està estudiant i no viu així, pues Sí. serà València o Jaén. entiendo. Sí, sí. Després, la meva adreça és, i allà has de dir el carrer, la plaça o l'avinguda. Tu, per exemple, vius en el carrer... Rica Juan Carlos, pero ahora lo han cambiado. Luis. Ana, Ah, mira si tenemos que ahora vender. Bueno, ya tal. ja està. Pero que quiero decir que casi siempre decimos Enrique Juan Carlos, pero bueno, es analítica. Poqueta a poquet, Poqueta, que que és una gran persona, ja sabeu que ningú que sí, investiga molt sobre el càncer, ja ha salvat a moltes persones la vida. Emiliana, que Molt bé, molt bé. sí, Així que es una oncóloga. sí, Luis. és un bon nom, bon carrer. Sí, És un una bon persona- carrer també. Antes tenían pues don Juan Carlos I, que también era importante, pero bueno, I ara, este carrer, com està mirant a Meliana, sí, no? El carrer, sí, teu carrer mira a sí, Meliana. sí, mira, O sea que... no había pensado Sí. en eso. Molt bé, per tant, posaríem ahí, la meva adreça és Anna Lluc i posaria el número, i posaria el número el 5, el 4, cada un, el que siga. El pis, si és una finca, posaria el 3, el 4, i la porta posaria en la porta. Per això jo ahí no he posat el número, Sí. perquè és cada un, Sí, i el codi postal també. el código postal me lío siempre, Luis, cuando me lo preguntan, digo, ¿esa palabra? 46 135. Vale. Claro, también lo tenemos que poner. Sí. Claro, sí. A ver, dime en castellano y luego lo paso. No, te vaig a dir en valencià, però el número no. A veure, fer-ho. Vale. 4, i jo ara miraré si estàs fent bé. 4, 6, tu posava el número, 1, no, posava el número ja directament, així més fàcil. El número Vale. directamente. 4, quin número serà el 4? El número. El número sería el 4, ¿no? Molt bé. 6, Sí, es el 6. molt bé. U es simplemente, ¿no? O le pongo la N. No, U, ahí sí. U, Pues 1 sería U. no, el U. 1, 2, 3, 4. Claro, sí, tienes razón. U. Després 3, 3. això és fàcil. 3 i 5. Molt bé. 45.135 és el codi postal de l'ESO. ¿A qué es este? 46. Ja sabem un apartament. Muchas gracias, Luis. Vas néixer l'any i ahí pots completar l'any de naixement. En numeral. Ya. En numeral. O sigui que és fàcil. El dia també Sí. i el mes també. Sí. El numeral no el mes. El mes octubre, noviembre, Sí, gener. pero Luis, una cosa que me pasaba así, si a mí me pregunta y lo quiero decir en valenciano, que diría 4, 6, 1, 3, sí. Sí. O 46.135. O 46.000, sí. 35. Como lo hemos visto Sí. antes ahí. Mm. Y así también podría. Sí. Vale. Jo sí que posaria més juntet els números. Sí, claro, yo lo he puesto ahora sí. Sí. Perquè si no acabes una llibre en dos codis postals ja tens un llibre escrit. Perdona, Luis, que Sí. te he dado la vaina. No, tu tranquil·la. Sí. Molt bé, ja tenim per tant el primer corregit. A mi el que més m'interessa, perquè aquestes són coses personals i és fàcil, Sí. és que tingueu clar que és tinc i vis. I per a... Ui. Sí. I per a posar tinc o vis, simplement hem de mirar dalt com es conjuga el verb tindre i el verb viure. Anem a la segona part de l'exercici, que és el mateix però canviarem de persona, perquè així diu mon pare, el meu pare. Sí. Per tant, és ell. Si he de gastar el verb tindre, ell ¿Me puedes comentar un pelín, Luis? Sí. El próximo día entrar en la cafón de lejos, que usted... Vale. Espera. Vale, tampoco, sí. Es que estas son de Ahí. América y luego... Ara sí? Sí, yo.
Millor así. Mira, la tercera persona es te. Sí. Te. Per tant, així posem mon pare té. Em parece. I ahí edad es posar Sí. l'edat de ton pare. Sí, el meu ja no. Ja, però poses qualsevol edat i ja està. Sí. I viure és el verb viure, però també tercera persona. La tercera persona és viu. Viu. Està ahí. Diria donde vivia. Clar. I viu En Córdoba vivia. a Córdoba. Ma mare té és el timbre i la tercera persona és té. Té. Ma mare té Té 95. 95 anys. Ta mare sí que viu encara. Sí, mi madre sí. 95. Está muy mayor, pues. Sí. Y ahora llevaba al médico, pero ya la garganta y ya la cabeza no está, ¿sabes? Ja. Pero bueno, Però, pero mira qué naturaleza. clar, és una sort tindre encara la mare. Sí. Molt bé. Gràcies. Sí que disfruta-la. Sí, bueno, està molt... Ja, però està. Però està molt bé. Està. Sí. Té 95. Sí. Posaria ser 95. I viure serà i viu. Viu a Córdoba. Córdoba. La seva adreça és posar el nom del carrer. De la Palma, de 18. Molt bé. 18. ¿Es una finca o es...? No, casa. Molt bé, per tant. Bueno, ahora no vive en su casa porque ya no puede estar. Ya. Los años vive con mi hermana. Molt bé. Per tant, Però bueno, tiene- no posaries el pis perquè no hi ha pis, ni la porta tampoc. No. Molt bé. I el codi postal és... No te saps l'albadat? No. Aquell... Ja fa El codi postal de València. Fa falta que alguna cosa, ja que tenim internet, tu en el Google dius codi postal de Córdoba. Sí. I t'apareix. Sí, no lo había pensado. Lo tenía yo alguien también. Yo lo había pensado y dije, Pepa, si te podemos... Clar, avui en dia... A veure, el codi postal... Bueno, de Córdoba es lo mismo de los pueblos, Luis. Sí. Ah, vale. A veure... Porque es un no pueblo. sé, claro. Claro que sería como Albalá, a lo mejor no A será posar, per exemple, codi postal... Com es diu el poble? Adamuz, Ada. No, no Ade, sino Ada. Adamuz, acabat en Z. En Z, Córdoba. Molt bé. Codi postal. Yo creo que es Adamuz, a ver si es... Pueblo serrano que está enviado al pleno corazón de la Sierra Morena cordobesa Sí. y que cuenta con un entorno natural privilegiado denominado Montes Comunales de Adamuz. Sí. Molt bé, ara l'escriuràs ahí. Sí. Te'l dic número a número. Sí. 1, 1, 4, 4, 4, 3, 0. perdón, pero yo es que 4, vale. 1, 4, 4, 3, 0. El 0 era igual que tal, ¿no? Sí. Pero, Bueno, ¿así, Luis? ¿Cero? molt bé. ¿Se escribe también en castellano? No, en valenciano? Z. Ah, en Z. Sí. El 0 en Z. Sí. Uy, pues esto ya lo estaba yo poniendo. Ah, en Z. Sí. Vale. Ya lo tengo claro. 0. Vale. 4, 4, 3, 0. 0, como suena así. Vale. 0. El que passa és que la Z en valencià es pronuncia sonora. 0. Sonora hemos dicho que es sin abrir tanto la boca. No, això era la E oberta i tancada. Tancada. Y La sonora. S és S, Sí. o en castellà, S, S. Que cambia. Vibra un poquet. Vibra. Eso quiere decir sonora. Ah, sí, Sí. sonora que suena más. Para que yo te Per entienda. exemple, pinzell, Sí. 0. Sí. Vale. Vale. Casa, Sonora quiere decir que Casa. suena. casa. Casa, per exemple. Passat, no. Passat, com en castellà. Como castellano. Passat, Però cosa, casa, pinzell,
Claro, ahora te entendí. Sí, Sonorità. Quiere decir que tú lo haces como Sí. música. No ho escoltaràs en el carrer perquè ja dic que aquesta zona té una característica pròpia, és el mateix que l'andalús Sí, té una característica pròpia respecte a l'espanyol en Sí. general. Sí. Doncs aquesta zona d'ací no fa les sonores, no fa les sonores. La resta de la llengua valenciana de les zones sí, però esta zona no. Sí, Per pero tant, tu en el carrer, la gent que parla tota la vida valencià no l'escoltaràs per les sonores. sí, Te'n vas a Alcoi, te'n vas a Gandia, i les zones sí que les fan. Cada llengua saps que té, depèn en quina zona es parla d'una manera o no. sí, claro. Sí. En mi pueblo es mucho la S, yo ya porque tengo mucho tiempo y tal, pero es... No es nota. Sí, pero sí, mis hermanos y todo, si Però de segur que mis hermanas si lo vieras... quan arribes allí, de segur que quan arribes allí, tornes o no. No, ¿Ya no la pues fas? hablo igual, pero sí que sí que lo noto mucho, Claro. porque ellos son todos con la S, como te diría, pues Sí. garbanzos, El ceseo. tocino, Això té un nom que és el ceseo. ese SEO, sí. Sí. Molt bé. Continuem aquest exercici. La resta de coses que hi ha ahí és el codi postal que ja el tenim. Mon pare va néixer l'any, l'any exposat, Sí. l'any que va néixer ton pare, el dia tal, del mes tal, i ma mare va néixer l'any tal, el dia tal i del mes tal. Estos exercicis, com este no l'has acabat, sí No. que podries fer-lo a casa, Sí, i així és una manera de recordar claro, la informació de ton pare i de ta mare. claro, sí. Pensa a veure si recordes Sí, sí, quin any nasqué, quin dia, sí. i és una manera de refrescar. Sí, mi madre, sí, el 26 de abril, igual que yo de abril también, pero el 8, y mi padre el 18 de octubre. El año tengo que contarlo ya. Mi madre creo que es por el... Però els comptes, així Sí. t'aprofita per a repassar. Sí. Molt bé, continuem. Després teníem el 12 per a corregir, que és el que estàvem comentant, i estos són els números. Este exercici és molt interessant perquè és un exercici pràctic que es pot passar en la vida real. La qüestió de que ens diguen un número de telèfon en una llengua, en valencià, en la llengua que siga, i necessitar apuntar-lo. Per tant, la veritat és que no sé com l'has fet, mira a veure com t'ha quedat. Els números... Los números, mira. Sí, no, mira ahí, mira ahí. Ah, Ara te'l poso més gran, sí. porque está el dinero Sí. de teléfono y tal, ¿no? Y de la policía. Sí. Sí, esto sí que... Sí, este es el ejercicio que hicimos. El tens ahí. Y ese sí que lo tiene. Molt bé. Sí, este sí que lo tengo aquí. Molt ¿Ves? bé. ¿Ves? Creo que es este, ¿no? Sí, Molt ¿Ves? bé. ¿Ves? Molt bé, molt bé. Está bien redactado, sí. Sí, molt Es bé. que tampoco... Jo ara aquestes solucions us les passaré. Tot això que hem corregit, el numeral, això, us ho passe i així teniu les solucions també fetes. ¿Lo pasas en audio, Luis? O no, así, con la suya, el tal, Està tal qual, tal cual. tal qual. Que para que nosotros lo repasemos, digamos. Sí, Si perquè, tenemos algún fallo. sí, perquè així ara no cal copiar la solució ni res, tu compares i ja Vale. és. Muy bien. Molt bé. Així tenia jo per a repassar, ja amb això, ja entrem en la unitat 3. Però jo sí tinc una cosa per a repassar, o per a explicar de nou, que en valencià difereix en castellà, que és el tema de les contraccions. Que en castellà també es contrau. Hi ha vegades que quan tenim una preposició i un article, en valencià s'ajunten i formen una paraula. És a dir, per exemple, en castellà jo dic pez en el horno. Pez en el horno. Jo en valencià és peix a el forn. Muy bien. Però quan jo he de posar a el, en valencià a i el es junten i formen al. De tal manera que jo dic peix a el forn. Sinó jo dic peix al forn. Que dius antes el peix que al. No, que No. jo dic a el forn. A el forn, no. Jo dic al forn. Al forn. La llengua el que fa és que quan troba dos vocals juntes, sense voler, ajunta la pronunciació.
En castellà també ho fem, però a vegades no fem la contracció per escrit. Però en valencià sí. És a dir, quan tingues a ell, jo veig a ell, a el policia enfadat. Jo veig a el policia enfadat. Jo veo a el policía enfadat. Sí. Pero no digan al policía, sino que digan al policía. ¿No? Al policía Claro. diría... Pero realmente yo veo al policía enfadado, Sí. ahí es una contracción. Pero realmente es yo veo a el policía. Sí. Pero ¿qué pasa? Que cuando nos tienen a y él, se unisen y dicen al. Que estas dos palabras Claro. se unen y dices Molt, molt. se unen, ¿no? Claro, ¿Ves? claro. Mira tú, en castellano dirías, yo veo al policía o Dios, yo veo al policía. Yo veo al policía. Molt bé. Pero realmente es a él. A él. ¿eh? En valencià, quieren decir. En castellano En también. castellano también. Pero tú no dices a él. Tú No dices, yo veo al policía. al policía. ¿Qué has fet ahí? Una contracció de la preposició a i de l'article el i fa al. Que se juntan. Clar. La contracció vol dir que s'ajunta. La contracción quiere decir que se juntan. Clar. Per tant, quan trobes a més el és al. Quan trobes de i el, yo vengo del pan. Sí. Yo vengo del pan. Yo vengo del pan. No, pues se entiende que es de comprar el pan. Pero yo vengo del pan. Pero tú no dices yo vengo de el pan. Que dius yo vengo del pan. Lo junto yo misma. Això és una contracció. En valencià passa el mateix. Fruita del temps. Fruta del tiempo. Fruta del temps. Sí, Del temps. quan tens de i tens el, és del. Que cuando lo veo así quiere decir que yo lo junte. I tu sense Sin pensar, ho fas, lo fa. perquè tu no dius fruita de el temps, dius fruita del temps. Fruta del temps. Clar, és una altra contracció. Un altre cas, per exemple, per Nesel. Yo voy por el camino. Yo voy por el camino. Ahí en castellano sí que no fa la contracción. Entonces, yo voy por el camino de la izquierda. Yo voy por el camino de la izquierda. Pero en valencià, jo vaig per el camí de l'esquerra, per i el sí que s'uneixen. I jo dic, jo vaig pel camí. Yo vas per Així, per exemple, tenim una altra oració. Camina per el mig. Camina per el mig. Que es camina por el medio. Sí. Pero el per y el en valencià forma pel. I jo dic camina pel mig. Camina pel mig. Camina pel mig. Mig. Molt bé. I una altra contracció que hi ha és per a mesel, que forma per a. Per a? Això, tu no dius això és per a el veí. Eso es para el vecino. Sino que tu dius per al veí. És a dir, Per al veí, que sí, en valencià és per al veí. clar, és la contracció que fem. A Mesel també fa la contracció flors als jardins. No és flors a els jardins. La A, Mesels, forma la contracció als flors als jardins. jardins. De Mesels, tu no dius rosa de els vents, sinó dius rosa dels vents. Rosa dels vents. Rosa de los vientos. En castellà no fas la contracció en aquest cas perquè dius de los, no dius dels vientos. La rosa de los Ahí no fas vientos. contracció. No. Però en valencià sí. Per Nesels. Vaig pels camins i no dius vaig per els camins, sinó vaig pels camins. Molt bé. I final... Vas per camins. Pels camins. Voy por los caminos. Voy. Y per a meses esperars. Cartes per als veïns. Cartas para los vecinos. Per als cartes per als veïns.
estado enseñando el Mormon, Luis. Eres Mormon profesor, No. Luis. Sí, No. siempre lo digo. Sí. Me encanta como hablas. Pero a poco, Me agradaría tener No, un enemigo. ja, però tu tens una altra qualitat que és la força de voluntat suficient per a començar a estudiar. Això Gràcies. també és una qualitat. Gràcies Molt bé. per los ánimos, Lluís. Sí. Per tant, aquestes són les concrecions. Jo, totes les teories que vos passe, no és perquè les estudio de memòria com si fora a menjar primer plat, segon plat i postre. No. Ai, espera, que s'està gastant la bateria. Jo, perquè si es passem tot el temps estudiant de memòria, al final estudiar una llengua de memòria aprofita de poc. Saps? Al final, la llengua és una cosa pràctica. Per tant, totes les coses teòriques que jo vos dic, si vos queden una cosa així de tot el que vos done, ja és. Ja és. Sí, me quiere decir, Luis, Que no acabes que frustrante. es mejor aprender con práctica, ¿no, Luis? Clar. I, No de memoria, ¿no, Luis? clar, una llengua de memòria... Como cuando estudias una carrera o estudias, ¿no, Luis? Sí, però sobretot una llengua, perquè una carrera sí que té més part teòrica, que és inevitable. Però una llengua, estudiar-la a la teoria, el més important és saber comunicar-te. Si tu te saps tota la gramàtica de l'anglès i no saps comunicar-te, Sí, te estás refiriendo a que si me sé todo lo que es el libro, clar que no és important saber-ho tot. que también la práctica. Clar, la pràctica. Vale. I sobretot tota la teoria que jo vos pose és per a llegir-la, no per a... A veure, sí que me la sé, no me la sé, no. Tienes que És estar ahí. anar mirant, saps? I de mirar se te queda, tot no se te queda. No, mito, Luis, tengo 60 días. Això va pillar. Però un poquet sí que va quedar Sí, explicat, un poquet. Per exemple, el que vos dia jo del tema dels funerals, jo crec que al llarg del curs és important que els funerals poder-los escriure bé. Claro, pero yo sí que creo que estoy aprendiendo, Luis, que lo que has dicho tú, a ver, por el carnet sí, alguna parábola, pues aprende. Aprendre, sí. Pero creo que aprendo más como tú me lo explicas. Cuando tienes un profesor, Sí, siempre millor, clar que sí. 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 Molt bé. Així vos he posat també per a repassar, això vos ho passaré, és el que acabem de donar en l'exercici. És el verb tindre i viure. La conjugació no és important, però no està de més que sobretot la primera persona dels verbs i de present que siguin capaços de dir jo tinc. Que jo tengo, que sàpiguen que en valencià és jo tinc. Perquè quan tu parles parlaràs de tu. Per tant, la persona més important i la que hem de saber és jo tinc i jo visc. A on vius? Que pugues dir, jo visc a Albalat. yo visc a bueno. Què tens? Jo tinc una falta. Poder contestar, jo tinc i jo visc. Això no és molt complicat, no? Jo tinc ¿Te has dicho que tengo, Luis? una taula. Una tabla. Per dir, Porque què tens? Una tabla. Tinc un quadre, tinc Sí. una taula. Però que Una cadira. una cadira. Jo tinc, però que no digues jo tindré una cadira. Que pugues dir jo tinc una cadira. Cadira. I Antes creía yo, perdón, Luis, que era cadira y no, ya sé que es caída. no, cadira. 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 Bueno, pues creo que le decía Però la gent en el cadira, carrer, ¿no? Sí, la es gent que col·loquialment escoltaràs en el carrer caïda. sí, eso. Donen la caïda. Sí, y ahora ya Perquè sé. col·loquialment la gent, com passa en castellà, la D entre vocals s'acaba menjant-se-la, quan parla col·loquialment. Caïda, mocaor, i és mocador. Acaba... Ahora lo llevas bien el de tela. El què? El mocador de tela lo llevas a. Sí. Siempre lo digo y te Sí, sí. Me encanta. Sí, sí. I després, viure el mateix. Jo visc, que pugues dir, jo visc a Albalat, visc a València, visc a Córdoba. Tu vis? Perquè si domines tu el tinc i el visc,
ja pots expressar-te. Sí, Quan vas a una persona que tu no coneixes, una de les coses que preguntes és quina edat tens? sí, Que pugues dir 15. sí, sí, sí. Eh? Yo creo que lo pronuncio mejor el 15 que porque al ser andaluza, Luis, Sí, creo sí. que el 15 se me da Sí, millor. millor, molt bé, sí. Vull dir que aquestes preguntes, quina edat tens? Poder dir, jo tinc 15 anys. I a on vius? Que tu puguis dir, jo visc a Albalat. Luis, I ja t'estàs presentant. Sí, I com et diuen? María Luisa. Em diuen Maria Luisa. Sí. I en aquestes tres coses, tu ja una persona que no coneixes ja t'estàs presentant. Sí. És un vocabulari senzill de valencià i ja tenim una cosa. Sí. Yo he visto, Luis, he notado que por ejemplo, si diu lo que dius tú, una palabra o una frase en valenciano, ya salgo, ¿no, Luis? Sí. Porque yo cuando trabajaba, a lo mejor decía, buen día, y el que entraba, en la mancomunidad, el que entraba, buen día, no sé qué, y me parlava en valencià, y yo ya me frenaba porque ya, pero Clar. había dit bon dia. Clar. En este curs és Un un dia. curs de frases. El curs este de la UON estem no és de fer discursos en valencià, sinó de poder formular, de poder dir frases determinades. Sí. Poder dir l'hora, són les 2:30, jo visc al Balat, jo tinc 13 anys. Lluís, por ejemplo, se me da molt bé en Valencia. Molt bé. Tu nombre es Lluís, ya la... Molt bé. Pero María Luisa, no sé si es así, María Lluïsa. Luisa, ay, es verdad, Luisa. Sí, que mi compañera es I Luisa. amb dièresi. ¿Cómo? Dièresi, 2 puntets en la I. Lluïsa. Sí, ay, Luisa Leonardo. Sí, es verdad, Luisa, Sí. es que la hija de María Luisa Brizola Molt bé. la llama, y yo también la llamaba a la niña que ya está muy bien. Vaja, que tal? Mónica, Sí, sí. padrina. ¿Será de la Aitana? O un poquet més o per allà. Pues, Sí. Molt bé, entrem ja en la tercera lliçó. Esta tercera lliçó està dedicada a les llengües, als oficis i als països. Així tenim un llistat de països sí. i una cosa que no se'ns dona molt bé ni en valencià ni en castellà, Molt bé. que són els gentilicis. Els gentilicis. Tu eres de Córdoba, Sí. però les persones de Córdoba com es diuen? Cordobeses. En valencià cordobesos i en castellà cordobeses. El gentilici és dir d'on és una persona. Vale. De valencià a valencià. Valencià. Però és una cosa que s'està perdent molt en general els gentilicis. Sí. Perquè... Puedo escribir aquí la palabra, pero no sí, la recordaré. mira, no, sí, perquè mira... Es que mai... vale, ya. Molt bé. És a la pàgina... Molt bé, Luis. Es verdad. Ahí. Sí. El gentilici és una riquesa d'una llengua. Estic parlant no del valencià en general. Gentilici en castellà és gentilicio. Vale. Però que s'està perdent perquè la gent sí que coneix el nom de les ciutats, però cada vegada sap menys, i a vegades, com no coneixes molt la ciutat, no saps com es diu a la gent d'aquest lloc. De València a valencians. Y de Córdoba, cordobeses y... Cordobeses i en valencià cordobesos. Cordobesos, vale. De Andalusia, andalusos, de Sevilla, sevillans, però ja quan són ciutats que no coneixes molt, no saps com es diu. Així es posen una sèrie de països que es repassarem. Alguns es diuen molt pareguts al castellà, no hi ha problema. I alguns també molt pareguts, però tenen alguna diferència. Jo, per exemple, dels que fan així, repassaria França. Sí. Ui, No te preocupes. França, que tenim ahí, que és Francia, castellà, i és amb C trencat. Francia, aquí. Ahí. Por aquí, sí, aquí. Sí. Francia, ¿está? França, sí. Sí, vale. França. Altres països que podríem repassar, per exemple, és el Japó, que és molt fàcil, molt paregut al castellà, però tu en castellà dius Japón. Japó. Però en valencià dius el Japó.
el Japó. Vale, El mateix dius del Marroc, que és Marruecos, vale. però en valencià té un article, el Marroc. El Marroc. Artículo quiere decir Eh, artículo. artículo en castellà. El artículo es el. La paraula que acompanya un nom. Vale. Ahí tenim els països, el Regne Unit, com es diu les persones del Regne Unit, anglès o anglesa, tenim ahí també, República Txeca, Rússia, que la pronunciació és molt pareguda, però és amb doble S. Recordeu que la doble S, pareix que sigui rara, A mí me agrada. però es pronuncia igual que el castellà. Quan és doble S, la pronunciació com el castellà. Rússia. Me agrada Sí, la doble esa. t'agrada. Sí, Bé, ahí tenim, per tant, estos són els noms dels països. Tampoc hem d'estudiar-los de memòria, però, per exemple, és interessant que tu llisques i que digues, mira, este país em crida l'atenció. I segur que entre tot el llistat se't quedarà Ise, la resta no, però Ise sí. sí. Sí, un día me pasé yo a mirar y digo, uy, estos los países, entre que no sé de mucho de países y tal, pero mira, lo está diciendo que Clar, está bien que tenía que mirar. clar. Sí, pues lo miraré porque ese día se me digo, uy, si es que Sí. tampoco sé Francia, Japón y Sí. poco más, Irlanda, no sé qué, Inglaterra, bueno, Sí. que fui a Irlanda yo dije, Clar, estava ahí Maria. Molt bé, molt ¿Te bé. recuerdas? Sí, mira com passa el temps. Sí, ya, oui, Mare meva. sí. Així, en esta lliçó tenim dos verbs que són interessants i que estan relacionats també amb els països, que és el parlar. Quan tu comentes d'un país, dius si parles la llengua d'aquest país, si hablas. Per tant, el verb parlar és important. Parlar vol dir hablar. I si parles, jo dic, jo parle. Tu parles, ell parla, nosaltres parlem, vosaltres parleu i ells parlen. Vale. I un altre verb que és important quan estem estudiant els països precisament és el verb estudiar, que és molt fàcil. Jo estudie, tu estudies, ell estudia, nosaltres estudiem, vosaltres estudieu, el verb. I ahí tenim els dos. Para dir sí, Ahí estava el país, digamos. Sí. Vale, I pràcticament han analitzat Sí. així. molt bé, Jo, Luis. sí. Ho deixem així. Vale, Luis. Jo ara després vos posaré a través del WhatsApp els exercicis que tenim per al pròxim dia. Ja sabeu que jo us dic Como así en exercicis. libreta, ¿no? Sí, en la llibreta millor que en el llibre. Perquè aquí no... Sí. Bé, anem a deixar de Que lo digas en el WhatsApp, ¿no? Sí. Aunque Yo- no lo digas, Luis, en el audio, lo pondrás en el... Clar, jo poso els exercicis, vos enviaré la documentació d'avui i vos diré les coses que heu de fer per al pròxim dia. Sí, Intenteu el pròxim dia ja estar alguna persona més, sí. perquè si hi ha alguna persona més podem parlar entre dues persones, es fa millor. Així que vos esperem ja la setmana que ve que recupereu el curs. Torno a repetir que si no assistiu presencialment o en línia, com a mínim un 80% de les classes, no podeu aprovar el curs. Així que ho deixem i vos esperem la setmana que ve a les 11. Vinga, passeu bona setmana. Igualmente, Luis.